si vol vaig i tot, i a més no veig. Bé, després de tot el que han estat explicant a nivell de govern balear i també de Consell, i us han donat una idea de com a grup polític el que volem o el que ens agradaria, doncs jo m'intentaré atracar un poc el de Sóller. No us contaré els problemes que tenim a Sóller, perquè no se'ls coneixem. L'Ajuntament no té un bé, no funciona bé, els carrers estan bruts, no s'arrepleguen els temps quan toca, els torrents estan plens de canya, els nostres camins estan tots s'empedrat fatal. Bé, no us ho contaré perquè estem a Sóller i ho sabem. I vos diré que és per tot això que un grup de gent, de partits, del PSM, d'investigadors, d'independents, no ens volem resignar a això. I és per això que ens presentam en aquestes eleccions. I Sóller ens importa, que diu el nostre slogan, i no ens resignem. Sabem que serà difícil, que segurament no ho arreglarem ni farem el que voldríem fer, però estem aquí per intentar-ho. Hem estat intentant aquests 4 anys i ho seguirem intentant. Hombre, lògicament m'agradaria tenir més vots, treure més regidors, perquè si el que nosaltres volem tindria més pes en aquest equip de govern. Però bueno, això serà el que els ciutadans de Sóller vulguin i decideixin. Nosaltres, a l'hora de fer feina dins l'Ajuntament, us agradaria anar en el fons dels problemes. No anar pedaçant cada dia quan hi ha un clot en el carrer, hi ha un contenidor que està runt, sinó que tot això se solucionés quasi tot sol perquè la maquinària municipal funciona. Municipal, del Consell, del govern balear, perquè sempre estem allò de els torrents estan bruts, les pedres han caigut, i l'Ajuntament ens telefonen i jo els dic ara telefonarem al govern, que això s'aconseguiria medi ambient. Clar, tenim tot això i hem de fer que tot això funcioni. No ens hem de conformar. Així que anem allà a l'Ajuntament i volem treballar en aquest sentit. I ens agradaria anar en el fons dels problemes. Vull dir, quan xerram dels torrents o de les aigües, el que ens agradaria és que els torrents estiguessin nets, que l'aigua fluís, que l'aigua que arriba a la mà fos neta, que no tinguem més aigües brutes que ens surten en els torrents o que van en les pou negres i ens contaminen les fonts. Volem que els nostres camins serveixin per excursionistes, perquè el nostre turisme ha de ser de senderisme, sobretot. És el gran potencial que té Sóller i que no tenen altres zones. Nosaltres podem tenir turisme tot l'any, però no tenim camins com toca, ni asfaltats, ni que no s'hi pugui caminar. I en això ens hi hem de posar tots. I això són competències municipals. També hem de xerrar dels carrers. I per aquests clots molesten a les coses. Però, us he dit la veritat, això me molesta més que no hi puguem caminar els peatons o anar-hi a la bicicleta. Vull dir, està un grup de gent major i vol dir que la veritat, jo ja som un poc, i m'està molt de greu que quan anem per Sóller hagis de baixar de la cera perquè tens més por de causa quan camines en un empedrat que del cotxe que te pugui venir de frente. Tot això, aquests carrers, els hem de tenir assequibles. Allà hem de poder anar en cadires de rodes, en cotxet d'invalits, en gaiato, i no ens ha de fer por. Ha de ser prioritari que hi vagin els peatons i els ciclistes, perquè és molt de petit. Hem d'aconseguir que si no l'any tingué, has d'aquí 20 anys, el banco, vegem més persones caminant i més bicicletes per carrer de la mà que cotxes. I això ho hem d'aconseguir entre tots, en la feina de l'Ajuntament, que ho posa en condicions, accessible, i hem de seguir insistint en el Consell, o ara que no hi ha de fina, en el govern balear, perquè que el transport públic funcioni bé, l'Ajuntament ho pot anar a pegar crits a la conselleria. No ho podem arreglar nosaltres, però ho hem de menester. Hem de menester que els autobusos siguin cada hora i que t'assegurin que tindràs plaça. No ens pot seguir passant el que ens ha passat i ens està passant des de fa molts anys. En aquest sentit, i amb això d'intentar arreglar els problemes de fons, és on hem de menester que tots, els que estan més propers en els partits que representam, però els que no, gent més jove o gent més major, mos heu d'ajudar. Mos heu de recordar contínuament que tenim unes coses i que hem de fer feina per arreglar-les. Jo crec que, ahir hi havia una manifestació a Palma i hi va haver a tota Espanya de joves demanant una democràcia diferent, demanant un futur diferent. Perquè avui dia tots tenim
fills, o nens, o nebots, i estan, a lo millor no han seguit els estudis, i acaben tenint una feina guanyant poc i molta feina, i de mala qualitat, i hem d'aconseguir donar més formació i donar una altra forma de vida en els nostres joves. Els hem de presentar un futur possible. I també hem de pensar que això, de vegades, la gent major, i que està en els centres de tercera edat, jo crec que se n'hauria de fer més càrrec, no just de defensar els seus drets, òbviament, i els seus interessos, sinó de la seva responsabilitat, perquè la seva experiència li ha de dir coses que hem d'aprofitar com a poble. Hem de venir més a l'Ajuntament a protestar, a demanar-nos, a entrar quan fan les reunions de la gent de local 21, que sempre convidàvem el president i ho iniciàvem en els setmanaris. Mos heu d'ajudar, mos heu de... La vostra experiència mos ha de dir moltes coses. I de vegades crec que ho trobam en falta, pensar massa en allò dels joves, que és vera, però les solucions els tenim nosaltres, perquè no hem de renunciar a res. Si Sóller tenia una situació, una qualitat de vida a nivell natural, d'aigües netes, de torrents, bueno, tot allò que tots sabeu, no? I també cultural. I això no hi hem de renunciar. I la gent major no s'ho hem de recordar, perquè de vegades ens quedem enganxats, antes que xerraven de la PlayStation, d'un consumisme i d'un cercar feina aviat, deixar els estudis per fer una feina que després de moment pareix que guanyes més d'un mes, però arribes a les 40 anys i no pots pujar de categoria. Tot això ens ha d'ajudar a recordar-nos que no ho podem deixar de banda. I en aquest sentit, vos demano el vostre vot, però més que el vostre vot, el vostre intent per part de tots d'implicar-vos en el que és el poble, i el poble els ajuntaments. Els ajuntaments després, com si el poble és la casa on vivim tots, i l'Ajuntament i el Valdes com si fos el majordom, que ens representa, que fa que tot funcioni bé, les fets, les aigües, el transport, els serveis socials, tot. I en aquest sentit ha de menester que el poble, la gent, igual que va votar, després també li recordi al senyor Valda i als regidors, a tots, no és això el que jo vull, i és allò, perquè l'Ajuntament és un gestor, no és el que comanda, no pot fer el que vulgui. S'ha d'atendre a uns programes electorals, perquè la gent els ha mirat, ha votat responsablement i els ha de complir. Però després, en el dia a dia, és imprescindible que tot el poble se'n faci càrrec que és que seva. Ni el Valda, ni el regidor, ni tal, són els que han de decidir perquè sí i perquè en aquest moment. És necessari demanar l'opinió. Pot ser, si són coses molt concretes, tipus referèndum, però més que això és el dia a dia, el que ens interessa. I en aquest sentit us demano una participació i una implicació en el que és la vida del poble. I la primera és que digueu votar el proper diumenge. I si ho feis a nosaltres, doncs, millor que millor.